La futura llei electoral catalana ha fet un pas endavant. El conseller de Governació, Jordi Ausàs, ha enviat un articulat del text als grups parlamentaris i ara el Parlament haurà d'elaborar la llei definitiva. La proposta és fruit del treball d'un grup d'experts i servirà com a base pel nou text. Darrere de cada capítol hi havia tot un seguit de propostes. Donant-hi forma d'articulat, tens una llei electoral catalana en brut. Per tant, allò, deixat caure, a la taula de la ponència parlamentària, la feina està avançadíssima. Catalunya espera una llei electoral pròpia des de fa 30 anys i el nou text canviarà el model de proporcionalitat que tenim ara. Barcelona tindrà més pes donat el gruix de població que hi viu i els electors podran votar els candidats que prefereixin d'una mateixa llista. A més, la jornada electoral podria ser més llarga per augmentar la participació. Perquè la nova llei s'aprovi, caldrà el suport de 2/3 dels diputats del Parlament. Llistes semiobertes, 7 vegueries i proporcionalitat. Aquesta és la proposta de llei electoral que ha redactat el govern i a què ha tingut accés a aquest programa. El conseller de Governació, Jordi Ausàs, ha enviat el text de la llei a tots els grups parlamentaris perquè es posin a treballar ja que des de fa 2 anys, des del 2007, tenen en un calaix l'informe elaborat per experts de tots els partits. En una carta, Ausàs el recorda que Catalunya és l'única autonomia que no té llei electoral pròpia. L'articulat de la llei elaborat pel professor Josep Maria Colomer preveu 7 circumscripcions electorals, coincidint amb les futures vegueries. Exceptuant a Barcelona, cada vegueria tindria d'entrada 2 escons. Cada votant podria triar una candidatura i marcar els candidats que prefereix de la candidatura que ha triat. En el cas de Barcelona, escolliria fins a 9 diputats preferents i a la resta de vegueries des d'un candidat fins a 3. Entre altres novetats, la proposta de llei electoral també preveu que el dia de les eleccions sigui festiu i obre la porta al fet que hi hagi 2 dies per votar. Recordem que en aquests moments Ciutadans pel Canvi està recollint signatures precisament perquè el Parlament debati la seva proposta de llei electoral.